Terrassa compta amb 6 biblioteques públiques agrupades sota la marca BCT Xarxa i amb la Biblioteca Central com a buc insígnia. Comencem l'any parlant de cultura i de llibres i ho fem amb la directora de la Xarxa de Biblioteques de Terrassa, Maria Gental. Maria Gental, què tal, com estem? Hola, què tal? Molt bon bé. Any. Bon benvinguda, ets la primera convidada d'aquest 2016. Oh, quin honor. Programa número 51, a més estrenes segona tongada del mig segle, com si diguéssim. Encantada. Maria, tenim uns 25 minuts per parlar de cultura, de llibres, biblioteques. El sistema que tenim actual, les biblioteques, la xarxa de 6 biblioteques, va començar més o menys el 1998, el sistema que tenim actual, actual i va acabar, sí. Em sembla que no sé si el 2010 o 2011, amb la darrera. Com funciona la xarxa de biblioteques? En quina salut està? Està en bona salut i en creixement, penso. Ara som 6 biblioteques i 2 punts mòbils. Hi ha el bibliopunt de Can Parellada i el bibliopunt, conveni amb comerciants del centre, a la plaça Vella. I dic en creixement perquè normalment cada 10 anys es fan plans de biblioteques estudiant el nombre de població, els barris, com ha crescut la ciutat o com no ha crescut, i es planteja en base a uns estàndards de la Diputació de Barcelona i en base a un mapa que se'n diu mapa de lectura pública que estableix la Generalitat de Catalunya, s'han de dimensionar els serveis de biblioteca pública en funció del territori, del creixement i de com va la ciutat. I actualment, doncs, com que ja, com molt bé has dit, van complir el pla actual amb l'última inauguració que va ser la Biblioteca del Districte 3, hem de començar a plantejar les necessitats futures que demana Terrassa amb aquest servei de biblioteques i això segurament implicaria creixement. En aquest sentit, s'ha comentat alguna vegada a nivell polític del que es podria crear el districte 7, districte 7è, les Fonts Can Parellada, em sembla que a Can Parellada hi ha un bibliopunt d'aquests que comentes. Sí. Seria una de les opcions que hi hagués una biblioteca fixa amb equipament, com a equipament en aquesta zona? Fixa no. No arriba a les dimensions i a la quantitat d'habitants que requeriria una biblioteca fixa. Si, en canvi, una biblioteca mòbil o una presència de servei de biblioteca X dies a la setmana o X tardes a la setmana, però com a biblioteca fixa per aquesta zona concreta, ara per ara, per territori, metres quadrats i habitants, no li pertocaria un punt fixe. Però vaja, s'ha d'estudiar el creixement de la ciutat i veure com va. Però quan dius estudiar el creixement de la ciutat, es podrien obrir noves biblioteques, nous equipaments? Sí. Hi ha alguna zona que ja s'hagi detectat que evidentment allà hi ha d'anar una nova biblioteca? Aquesta zona que comentes s'ha detectat necessitat, però no fins al punt de crear una biblioteca de districte nova. Al districte 5 li caldria per dimensions una biblioteca molt més gran que la que existeix actualment. A la zona est de la ciutat de Terrassa n'hi caldria una de biblioteca. Passar de la Riera de les Arenes, tocaria una mica districte 2 i una mica districte 6, no? Seria tota la banda est, i ampliació de la biblioteca del districte 2. Vull dir que tot això actualment, com ha crescut la ciutat en els últims anys, ja seria un plantejament a proposar. Però clar, són processos llargs i d'estudi, però ara per ara la ciutat ja requeriria més servei, en aquest sentit. D'aquestes 6 biblioteques que hi ha actualment, la BCT i les altres 5, el perfil d'usuari que hi podem trobar és sempre igual, és el mateix tipus de gent? Quin tipus de gent és usuari de la biblioteca? I si en funció del barri o del districte tenim una tipologia molt diferent de l'ús, no només de la gent, sinó també de l'ús que s'hi ha. De l'usos, sí. A veure, tipus de gent, tothom. Vull dir, des dels 0 anys o inclús abans, perquè ja tenim projectes d'abans que neixin les criatures, que es diu projecte nascuts per llegir, que es porta en conveni amb els centres d'atenció primària juntament amb les biblioteques, que ja quan van a visitar-se en els centres d'atenció primària les dones que estan embarassades ja se'ls parla del projecte per quan neixi la criatura, vull dir que des d'abans de néixer ja tenim usuaris, amb edats, doncs, tothom, i fins i tot si hi ha algú que no pot desplaçar-se a la biblioteca per impediments de salut o físics, hi ha possibilitat de fer servei a domicili. Per tant, absolutament
tothom. Però sí és cert que es perfila per franges horàries, sobretot. Hi ha més tendència que la gent gran vagi als matins, a les biblioteques, a llegir premsa i a llegir els diaris. Hi ha més tendència, sobretot a partir de les 6 de la tarda, que s'ompli de joves i de criatures quan surten de les escoles i dels instituts, a buscar llibres o participar d'alguna activitat amb els pares o estar amb els companys a la biblioteca si han de necessitar informació per deures i això. Els dissabtes el públic és molt més familiar, ve més el paquet família, pares, mares i nens. Durant la setmana potser venen cadascú a la seva franja horària, depenent de si treballen o no treballen, o els horaris que tinguin, o si surten d'escola o no, o si tenen deures o no. I ho podríem dividir una miqueta en franges d'edats i horàries, no? En aquest sentit. I la població i els usos que en fan, doncs, segons el districte, és diferent. I també de la dinàmica cultural de l'entorn i a prop de quina biblioteca estiguin o de quins altres serveis estiguin, també hi ha demandes diferents. Comentaves abans que el tamany de la biblioteca és diferent en funció del districte, deies que el districte 5è és una mica, hauria de créixer encara més. Sí. No sé què anava a preguntar. Sí, és evident que el volum de llibres, de títols que hi ha a cada biblioteca és diferent, en funció del tamany, però podem trobar especialitzacions per biblioteca? Vull buscar música de jazz. En aquesta biblioteca trobaré més llibres que en aquella? Sí. O no? O és tot més o menys distribuït equitativament? A veure, nosaltres entrem la xarxa de biblioteques públiques de Terrassa com si fos una sola biblioteca. Tu hauries d'anar a qualsevol biblioteca i el que necessitis estigui situada a qualsevol altra, tenir-ho. Llavors, ens agradaria parlar en singular, la Biblioteca de Terrassa, només que té diferents seus, en té 6 de seus. Però sí és cert que hi ha especialitzacions, i amb això que et comentava abans, una miqueta en funció de l'ús, de les dinàmiques, i en aquest cas, jazz. El jazz a la nostra ciutat és molt, molt, molt present a nivell cultural i musical. Per tant, la biblioteca que té més espai i més fons i que ho treballa més és la Biblioteca Central en aquest cas. També té més destinació pressupostària per les altres per qüestió de dimensions i perquè té més ús i perquè és més gran. Per tant, dediquem més esforç a completar la música jazz que no pas totes les altres músiques, que hi són totes presents, però unes amb més tendència que altres. A la Biblioteca del Districte 6 s'ha generat interès en novel·la policíaca. Per tant, hi ha un club de lectura de novel·la negra, funciona molt bé, i han començat a especialitzar-se, a comprar més aviat títols de novel·la negra i d'intriga que no pas d'altres. Quines altres més especialitzacions? La del Districte 3. El Districte 3 és la fusió de dues biblioteques que abans eren petits serveis de lectura, que eren a Can Palet, totes dues, que eren la Salvador Utzet i la Pere Roca. Es van fusionar i ara són la Biblioteca del Districte 3, i allà ja hi havia molta tradició de moltes senyores que anaven a la biblioteca i tenien molta lectura de novel·la rosa. O sigui, la compraven, la llegien i llavors feien el donatiu d'aquestes novel·les a la biblioteca. I llavors altres persones del barri podien utilitzar-la i agafar-la i prestar-la. I es va generar com una especialització, però per la pròpia dinàmica dels propis usos del barri. I ara té un fons prou important de novel·la romàntica i molta gent de la comarca es desplaça expressament a Terrassa o demana els llibres de Terrassa en novel·la romàntica. Per tant, ve donat o pels clubs de lectura que fem o pels interessos o pels usos. Per tant, caiem en un error si diem, si volem buscar un llibre de novel·la policíaca, com deies, de dir anem a la Biblioteca Central que segur que n'hi ha més. Pot ser que en tinguem més a la... No seria error del tot, perquè si et va més bé anar a la Biblioteca Central perquè vius més a prop o perquè el seu horari és més ample i va més bé, et portarem el llibre del districte 6. Anar a mirar què hi ha, anar a mirar els prestatges que hi ha. Anar a mirar què hi ha et seria més fàcil amb un altre, sí, però per tenir-ho cap problema. És igual, qualsevol. Maria, aquest mes de gener, la Biblioteca Central, en aquest cas, obre horari nocturn. Sí. També és de quarts, quan tanca, just quan tanca, quarts de nou fins a les 12, com està anant? Ha començat, no? Ha començat, està anant molt bé, molt bé. Està anant molt bé perquè anys anteriors jo havia fet l'experiència d'obrir les nits per demanda dels estudiants, sobretot en període d'exàmens. Es concentra molt la demanda d'obrir més hores a les nits, sobretot. Ja es nota moltíssim quan els estudiants universitaris tenen exàmens, que és quan creix aquesta demanda. Durant 2 anys vam fer obertura d'aquest tipus de servei,
d'obrir a les nits com a sala d'estudi la biblioteca del districte 4 i la central. Van ser l'any 2009 i 2010. I no va funcionar. Molt poc ús i molt poca afluència. Llavors, torna a haver la demanda i ens vam plantejar no obrir només la biblioteca central com a sala d'estudi, sinó obrir la biblioteca amb tots els seus serveis. I no sala d'estudi, la sala d'actes habilitada amb taules i cadires, sinó la pròpia sala de la biblioteca. I aquest canvi ha sigut molt favorable, s'utilitza moltíssim. Avui he estat mirant les dades de visitants de dissabte, van ser 90 i pico persones, per tant. I una altra cosa bona que hem incorporat respecte a l'experiència anterior és que no tanquem la biblioteca i després a dos quarts de nou i després l'obrim a les 9 o a les 10. Ja es queden. Llavors, per exemple, si hem tingut 98 persones, 80 ja no han marxat a dos quarts de nou, ja s'han quedat. I això, evidentment, és per temps d'examen, pel que veig, al servei pots agafar un llibre a aquella hora. Això, no sé si heu rebut demandes o peticions de fer aquest tipus d'horari nocturn tot l'any, o fins i tot també diumenges, que és un dia que a les biblioteques no n'hi ha cap cobri. No sé si això us ha arribat de peticions expresses de la gent i es planteja. Sí, plantejar-se tot depèn, i ho sabem, de pressupostos, d'economia, de diners. Plantejar-se sí, i de diferents perfils d'usuaris. Per exemple, hi ha demanda d'obrir diumenges, públic familiar o persones que estan soles o indigents, perquè és un espai a part de biblioteca que també acull. I preguntes i demandes directes de persones, o bé per escrit o que m'ho han dit directament, que si no teníem pensat obrir diumenges, doncs sí, la veritat. I públic familiar i activitats familiars, hi ha biblioteques a Barcelona, no totes, només les més grans que obren diumenges, jo estic plenament a favor, perquè cada vegada crec que les biblioteques, a part de ser biblioteques i que han de continuar sent biblioteques, tenen cada vegada més una funció social i també cultural, que es donen amb les franges d'oci. Les franges d'oci són caps de setmana. Per tant, jo sí entendria que les biblioteques poguessin obrir diumenges, i sempre estem limitats, evidentment, a pressupostos i recursos, però sí que entendria i sí que es manifesta a nivell de públic i sí que hi ha aquesta demanda. I quan obri les nits es marca moltíssim en períodes d'exàmens. Vull dir, ara per ara s'ha demanat gener perquè a mitjans o a finals de gener ja acaben exàmens, ja no tindran la necessitat. Es nota molt que estudien a última hora. Això no canvia. Això sempre. Maria, si et sembla, repassem quatre dades del 2014, que les del 2015 m'imagino que encara les teniu. Encara les tenim, sí, però s'assemblen bastant. Són dades del total de les 6 biblioteques de Terrassa, nombre de visites, 791.000 persones, visites, vaja, nous carnets emesos 5.700, usuaris de préstec 142.000, documents prestats 532.000 i usuaris al servei internet i wifi 157.000, déu-n'hi-do. Veig que, pel que veig, la biblioteca central s'endú més o menys un 45% dels usuaris. En termes generals, quin ús es fa més de la biblioteca, tu com a directora? Què perceps més? Que la gent va allà a consultar, a demanar préstecs, a llegir el diari? Què és estudiar? Què és el que fa més la gent a la biblioteca? De tot. De tot, i venir a les activitats, venir a les xerrades, venir a les hores del conte, venir activitats al llarg del 2014, n'hem fet 2.100, més o menys, aproximadament, i d'aquestes 2.100 activitats de tota la xarxa de biblioteques han participat al voltant d'unes 30.000 persones. Per tant, molta gent s'apunta a la versió cultural de la biblioteca. O sigui, vaig a l'hora del conte, o vaig a tal activitat, o en el projecte Nascuts per Llegir, o al club de lectura, i és una part important del nostre públic. Evidentment, el préstec és el que considerem servei estrella, o el que sempre ha anat vinculat amb biblioteca prestant llibres, per tant, és la xifra que més aviat ens fixem, no? Quants préstecs hi ha hagut i quants visitants hi ha hagut. Estudiants, sí, però les taules més plenes són, ja t'he dit, en períodes molt concrets, els estius menys i tal, és més fluctuant. O sigui, l'ús d'estudi és més fluctuant. Sempre hi ha les persones fixes que sempre venen a estudiar, o estudiosos, o d'història de l'art, o que fan projectes a nivell de ciutat, o quan tenen els estudiants dels instituts, el treball de recerca, es nota molt puntualment quan hi ha activitats formatives, ja sigui a la universitat o als instituts o a les escoles, quan els donen un treball X o una lectura X, intentem
coordinar-nos una mica amb les escoles i instituts i que ens passin les lectures abans perquè es nota i és puntual aquest ús. Però el continuat és sobretot connexió wifi, servei de préstec i participar a les activitats. I com hem comentat abans, doncs la lectura de la premsa i de les revistes als matins. Si hagués de triar una secció preferida, la meva preferida de l'ABCT en aquest cas seria la de la col·lecció local. Ah, molt bé. Quina... perquè allà trobes de tot. Sí. Quina importància li doneu a la BCT o la biblioteca, la xarxa, a la història local i quina difusió se'n fa? És un material que està allà, però la gent sap que hi és allà, rep moltes consultes... Ho sap poc i l'estem difonent o és un dels temes que ens proposem i que ho estem intentant. Qui ja ho coneix, ja ho coneix, que són els estudiosos, els historiadors, i aquests en fan ús diari, venen a fer consultes molt concretes i ja s'ho saben. I els que no s'ho saben intentem dir-ho. Per exemple, com ho diem? A través de les xarxes socials, a través d'un butlletí mensual que ara enviem a tots els usuaris. O sigui, tothom que tingui carnet de les biblioteques de Terrassa i en el moment de fer-se carnet ha facilitat el correu electrònic, rep un cop al mes a la seva bústia de correu un butlletí informatiu. En aquest butlletí informatiu destaquem una cosa, i deia, sabies que... No? Doncs uns dels sabies que d'aquest any ha sigut sabies que la col·lecció local té patrimoni documental sobre la ciutat de Terrassa o sabies que pots venir a fer recerca sobre dates, per exemple, del dia que vas néixer, què es va publicar a la premsa en aquella data i anem fent sabies que per fer més accessible aquest fons a un públic més general, no només als historiadors que ja saben que existeix, no? El fons de llibres o el fons de pel·lícules, de música, etcètera, com funciona, com s'incrementa, com es decideix quins volums s'incorporen al catàleg, ho decidiu vosaltres, la biblioteca fa una petició, són els usuaris que demanen què pot incorporar-se, com va? Tot el que sigui, tot. En el cas de la col·lecció local hem de fer com... per separar, perquè col·lecció local és com una part de biblioteca que intentem cuidar. Hi ha més rigor allà, no? És més rigor, és més exhaustiva. Intentem saber tot el que es publica sobre la ciutat, de la ciutat, o autors o persones terrassenques. Llavors això, o ens n'assabentem, o ens ho venen a dir directament els autors, o la bibliotecària responsable de la secció va fent recerca per saber tot el que es publica sobre Terrassa, o autors terrassencs que publiquin, que no ha de ser forçosament sobre Terrassa, o en alguna banda que hagi sortit algun tema que parli de Terrassa. Llavors això és una part de recerca que s'ha d'anar fent constantment per anar mantenint la col·lecció local. I tota la resta de fons, música, cinema, llibres, novel·la, està tot molt estudiat a nivell d'usos, segons els préstecs que es fa, amb unes polítiques de col·lecció. Tenim la redacció d'una política de col·lecció i la política de col·lecció estableix uns mínims de bibliografia bàsica, uns mínims percentatges segons la tipologia de temàtica, de fons, i això va vinculat amb els usos. Si es presta molt més medicina, per dir-ho d'alguna manera, en proporció a altres seccions, doncs es potenciarà una miqueta més medicina. Però dins d'uns barems màxims i mínims. O sigui, agafem tota la col·lecció, la dividim en percentatges, agafem tot el pressupost, el dividim en percentatges i equilibrem la col·lecció perquè tingui una... perquè no hi hagi desequilibris en el sentit que no hi hagi molt d'una cosa i molt poc d'una altra, les especialitzacions es cuiden especialment, però el fons ha de ser cobert en tota la seva majoria i donem més o menys en aquells aspectes que detectem que interessen als ciutadans més o menys. I llavors dins d'aquests percentatges de mínims juguem una mica en funció dels estudis dels usos que fan. I aquesta política de col·lecció es basa en uns mínims que estableix la Diputació de Barcelona en funció dels nostres usos i cada dos anys actualitzem aquestes xifres. I ara, per exemple, durant tot l'any 2015 s'ha estat analitzant els préstecs, els usos del fons, les actualitzacions del fons, si fa molts anys que hi és un llibre que si fa més de 15 anys doncs potser ja es considera obsolet i tot això. Llavors amb aquests estudis a partir de l'any següent es van equilibrant i anem potenciant unes seccions més que altres. Vull dir, no és res aleatori. I escoltem molt les peticions d'usuaris, normalment van a petar a novetats editorials i novel·la, i dediquem un percentatge molt més elevat a novel·la
que en el tema matèria, amb els coneixements generals, i aquestes proporcions també venen donades pels usos i per la Diputació de Barcelona. Les biblioteques han canviat molt. Si pensem, fa 20 anys, quan estàvem amb la Sula i Palet al carrer, carrer Fontvella, amb aquelles fitxes, amb aquells classificadors, ha canviat molt en 20 anys. El catàleg s'ha digitalitzat, la presència de les noves tecnologies, també l'apartat de música i vídeo, que abans tampoc no hi era. Cap on poden evolucionar les biblioteques en els propers anys, 5, 10 anys, 15, 20? Sí, a nivell general, cap on evolucionaran? Més digitalització. S'ha arrencat aquest any 2015, el mes de juny, va sortir la plataforma eBiblio de descàrrega de documents per fer préstecs digitals. Està en fase de proves, no ha funcionat del tot, falta incrementar fons, però aniria per incrementar aquesta banda de préstecs digitals. Més digitalització, però no vol dir abolició del format paper, això no. També crec que evolucionarà més cap a serveis més aviat culturals, més activitats, sense oblidar el fons literari, el fons de lectura i el fons, i aquesta sempre és totes les activitats que plantegem en aquesta línia, activitats més formatives i informatives, ensenyament d'informàtica bàsica per aquesta funció que tenim d'intentar equilibrar els desequilibris socials d'accés a la informació. No tothom té les mateixes oportunitats d'accedir a la informació, no tothom disposa de connexió a internet lliure ni d'ordinadors, i ara hi ha desfase de qui sap connectar-se a internet i sap buscar la seva pròpia informació i qui no en sap. Llavors jo crec que l'aspecte formatiu de les biblioteques públiques per al gran públic, per a o més dedicat encara a aquelles persones que no tenen tanta oportunitat, o perquè en el seu moment no van poder estudiar, o perquè no s'han posat al dia, o per qüestió econòmica o el que sigui, per intentar aquests equilibris. Per tant, jo crec que anirem més cap a la vessant cultural i per la vessant formativa, sense oblidar la base, que és biblioteca pública, lectura i promoció de la lectura, més digitalització, però sense perdre, almenys això, creiem i volem, sense perdre la seva essència de biblioteca. Maria, tu vas arribar al capdavant de la BCT Xarxa el novembre del 2014, fa poc més d'un any, substituint la Montse Busquet, després de molts anys al capdavant, que es va jubilar. Tu per això ja portaves també anys tant a la Biblioteca Central com també abans a la Biblioteca 2, en el districte segon. Una mica, quins reptes t'has, no sé si t'has posat alguns reptes personals de cara a la xarxa de biblioteques de Terrassa? Què vols fer? Personals, intentar que les biblioteques continuïn sent el que són, i si es pot ser més i ampliar-les, i això que comentàvem fins ara, intentar adaptar al màxim els serveis, els horaris, les necessitats, els usos que se'ns demanen, és aquest el projecte. Jo ara, de moment, estic fent de Montse Busquet, jo encara dic que estic fent de Montse Busquet perquè un any es diu ràpid, però per mi encara suposa poc, vull dir que encara em queda bastant per aprendre, és molta feina, estar al costat d'una gran professional m'ha donat molt, he conegut molt la feina de prop, però la de direcció i gestió va per unes bandes que fins ara així a nivell directe no havia tastat, però jo crec que com a repte és posar les biblioteques on els hi pertoca. La tenen reconeixement, sobretot d'ús, tal com hem dit, hem calculat abans que aproximadament 3,5 vegades tota la ciutat de Terrassa passa per les biblioteques. Si som 215.000 habitants i tenim 790.000 visites, doncs 3,5 cops. Doncs que això no deixi de ser així i que tothom vegi en les biblioteques un lloc on hi pot rebre coses, rebre en el seu benefici propi, sobretot cultural. Gairebé acabem, però abans has dit la paraula escoles. Quina importància té l'escola per vosaltres, per la BCT, i quina interacció teniu amb les escoles? Em sembla que presteu llibres a algunes escoles. Quina interrelació teniu amb les escoles? I vaja, els nens d'avui en dia venen més ensenyats per llegir? Han nascut per llegir, com dieu? Nosaltres preparem per néixer per llegir. Hi ha molta relació amb les escoles, moltíssima, i sobretot les escoles properes a cada una de les biblioteques de districte. Es programen visites escolars tots els anys, gairebé totes les escoles i de tots els nivells passen un cop
cada any o cada curs escolar per la seva biblioteca de proximitat, per visitar-la, per conèixer els fons, per conèixer els llibres, perquè coneguin els serveis als nens. Això està bastant treballat tant per part de les escoles com per part de les biblioteques. Llavors, el que si podem avançar, que ens diguin les lectures obligatòries o que ens diguin quins treballs faran, ens preparem i a l'hora de comprar o adquirir material o de demanar un préstec, intentem, perquè quan ve un nano, saps que darrere te'n vindran 50 més a demanar el mateix. No? Si podem preveure una miqueta més, podem oferir més bon servei. També, tal com has dit, prestem lots de llibres, lots de llibres d'un sol títol que vulguin llegir a classe, ens ho han de dir amb bastanta antelació perquè després s'ha de buscar a la Generalitat o a la Diputació que es puguin prestar els lots sencers, perquè el que no fem és comprar-los, perquè després, un cop posats, ja no... Però tenim la possibilitat de nosaltres com a biblioteca demanar lots externs que ja ens vinguin preparats, o bé, si ens diuen que fem selecció nosaltres o de novel·la juvenil o de temàtiques, vull dir, ens diuen quin és el seu interès, els hi preparem els lots, s'allarguen més els préstecs d'usuari habitual, un usuari té un mes, si l'escola diu que necessita 3 mesos, doncs fem 3 mesos, els hi demanem que es facin el carnet d'entitat i el carnet d'usuari, però d'una entitat, té més marge, no? Tant de préstec com de número d'exemplars, com de llargada, de dies de préstec... Bé, Maria, és que se'ns ha acabat el temps. Ah, doncs res, esperem. M'hagués agradat parlar de les activitats que feu, totes les activitats per promocionar la lectura, també les culturals que feu, els concursos literaris, els concursos per fomentar el català, però ens hem quedat sense temps. Una altra ocasió serà. Moltes gràcies, Maria, per acostar-nos tot el món de les biblioteques, dels llibres, a la ciutat amb aquesta potent tasca que feu d'acostar la lectura i també l'accés als llibres per part de tots els ciutadans. A vosaltres, gràcies, moltes gràcies. I fins la propera. Quan vulguis. I a vosaltres ens trobem la setmana vinent, el segon programa d'aquest 2016, en aquí al Puerto de Reixa, Canal Terrassa Vallès. Bona tarda i bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.